espinacs, brull i formatge de cabra, que serien unes mandonguilles de formatge, no? Home, i alguns detalls més que faran l'excel·lència d'este plat. Comencem, Anna? Tinc moltes ganes de fer esta recepta, eh? És superfàcil, supersenzilla. Vaig a copiar-te-la. No cal molts ingredients. Inclús podem fer-la i congelar-la en casa. Ah, sí? Sí, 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 sí. I la veig molt saludable. Sí. Es pot afegir a moltes cosetes, no? I jo crec que pot quedar super. Seria com una espècie de nyoquis. Sí. Però no són nyoquis. Ah, sí? Són unes mes de mandonguilles, més o menys. El primer que anem a fer és agafar unes espinaques, com una espinaca en sec, sense res d'aigua, sense bollir-les. Molt bé. Simplement el propi cal aigua que té l'espinac... Que vagin soltant. Que vagin soltant i s'escouran en seguida. Molt bé. Val? Així n'aprofites molt més els nutrients. Quan les bollim, els nutrients de les espinacs passen al caldo i després està bé que utilitzem aquest caldo, perquè si no perdem tots els nutrients que tenen. I no pareix que n'hi hagi moltes, però això es queda no res. Això es queda no res. Sí. Hi ha molta gent que pensa per les dibuixos de Popeye. Tu has vist, no? Que es prenen els espinacs i és com a... No? Que mos feien forts, ja tenim força, perquè tenim ferro, i tot el món pensa que menjant espinacs omplim molt, o sigui, arribem a les quantitats diàries recomanades de ferro. Sí, sí, sí. I hi ha que pensar, quan parlem de les nutrients que tenen els aliments, que hi ha que mirar la quantitat que hem de menjar d'aquest aliment per obtindre la quantitat de ferro que estem veient. I d'espinacs hem de menjar moltíssima quantitat per arribar, perquè no tenen tant... i mos fartaríem de menjar espinacs. I mesclem les lentilles? Súper, però perquè les lentilles estan aportant-mos més. I si estem aquestes lentilles, per exemple, que és ferro vegetal, li posem un poc de julivert per damunt, ja afegim i absorbim aquest ferro. Una miqueta de sal. Molt bé. Perquè ja vagin agarrant saboret. Una miqueta de pebre i una miqueta de nou moscà. El nou moscà ahir li dona... Li dona un toquet molt especial, molt especial, molt especial. I al contrari, en aquesta recepta anem a gastar molta mantega. Molta mantega. Sí, herència dels francesos, la gran cuina francesa, que ha sigut la mare de totes les cuines a nivell mundial. Doncs tu compta que ells antigament no tenien oli d'oliva. Ara sí que utilitzem més l'oli d'oliva. Sí, ara sí que el gastem molt més. Però tot el que és Alemanya, Holanda, França, Bèlgica... Tots els països, clar, tots els països nòrdics sí que tenien molta ramaderia, però el que no tenien era oli. Perquè el que tenien menys era agricultura. Nosaltres sí que teníem més agricultura i per això la nostra alimentació es basa en un greix vegetal com és l'oli d'oliva. Exactament. Però hi ha molta gent, per exemple, que ara, parlant de la mantega, que pensa que els greixos saturats els té com a porc. I és que durant molt de temps s'ha posat ahir com en... com en atenció a les greixos saturats, que no hi ha que menjar-los... Home, jo penso que tot en la mesura de la moda és de Suècia. Sí. I ella l'oli d'oliva no el toca per res. Ella és tros de pa, mantega, tros de pa, mantega... Clar. Tot és en mantega. Sí, sí. De molta qualitat, perquè hi ha les mantegues de molta qualitat, sí que és veritat, però tot el que mengen és mantega. I està prima, eh? Sí, sí, això és una altra cosa, però sí que les diferents cuines tenen greixos diferents. Bé, a casa, segur que heu sentit els greixos saturats, que hem de tindre-los ahí com en atenció, no? El que hem de tindre en compte és que, depèn del tipus d'aliment, els greixos poden ser de pitjor o millor qualitat, bé? Per exemple, la mantega s'utilitza en moltes cuines i no vol dir que no sigui saludable. Ara, per exemple, sí que veieu en les etiquetes el Nutri-Score. El Nutri-Score, per exemple, qualifica el producte per el tipus de greix que du. I si du greix saturat, com que el penalitza més. I no té per què ser així. Per exemple, l'oli de coco és molt bona opció. En la nostra cuina mantenim un oli d'oliva que és ric en greixos poliinsaturats o monoinsaturats, això està genial, però de volta en quan podem afegir greixos saturats, que també estan bé, igual que els làctics, que també en tenen. Perfecte, Anna. Bueno, mala lliçó m'has pegat. Mala lliçó, jo soc d'oli d'oliva. Tu eres d'oli d'oliva, sí, i és el que recomanem, que l'oli d'oliva siga la base, no? Clar, sí que és veritat que per algunes coses sí que m'agrada molt la mantega, però, per exemple, jo soc més d'oli d'oliva que de mantega. Sí, però està bé que vagin ahir canviant i anem estudiant coses i vagin així. Compte que estàs fent l'espinac. L'espinac estic llevant el que li sobra de l'aigua.
¿vale? Que no ens interessa en aquest plat. Ja li hem llevat el sobrant d'aigua. No n'ha sobrat molta, però podríem inclús guardar la sinagrera sobrant exactament, un poquet més, exactament, no? Exactament, després... l'haguem pogut aprofitar per a fer altres coses. Algo. Clar. Molt mira, bé. Vaig a posar així en el banc el que he quedat. Això ho guardo per així, veig que ja no fa falta. Val? I el que anem a fer és picar una miqueta les espinacs. Molt bé. Vale, gràcies a ti. Ben picaetes, per a un costat i cap a l'altre. Ara ja estan espinacs, què anem a fer? Posa-les dintre d'un bol i anem a mesclar-les en el mató. O en el brull. O el brull, que a mi m'encanta el mató, el brull. Jo penso que és un formatget que és molt versàtil, que aprofita tant per a fer coses dolces com a fer coses salades, que està superbo, superbo, superbo. En dolç, el mató amb mel, a mi, la mel i mató, és superfamós, la mel i mató, i en unes anous, eh? En unes anous, ja, el toc final. El toc final, val? Mira, per a qui després diuen, no, és que ara no fa res, no sé què. Vinga. La mescla va per tu, vale? Vinga. Jo t'agarre. Ara, a remenejar. Molt bé. Val? Mesclem-ho tot ben mesclaet. Jo tenia la torqueta a la taula, el gabinet ben assaet. Vaig a llevar aquesta així que no m'interessa i vaig a pujar-ne una altra. Com ho veus? Que estiga ben mesclat, que estiga ben mesclat, ben mesclat, ben mesclat. Jo enseguida començo a remenar i estic preguntant-te, claro, com ho veus? Claro, claro, ja claro, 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 claro. Mira, ara el que anem a fer, ja la tenim fetes. Ja les tenim fetes. Anem a agarrar una miqueta de mantega. Val? Que vas a afegir-la ja a la paelleta, sí, no? Sí, anem a posar una miqueta de mantega així, a la paella, i anem a afegir una miqueta d'oli per a que no se m'ho creme la mantega. Ah, sí? Clar. Ah, mira, això no ho sabia jo. Una miqueta d'oli així... Com es nota que no gasta jo molt, mantega a casa? I anem a fondre la mantega esta, sense ninguna pressa, ja ho tenim bé. Jo crec que sí, no? Sí, ja el que anem a fer és... Això ja no ens interessa per a res, ho posem per així baix, i anem a fer... Mira, anem allà al format este, que així el gastaràs tu després. El tastaré jo, no? El tastaràs tu? Sí. No, sí, tu el tastes tot. M'has dit que el tastaré després? Tranquil·la, que no te'n vas així sense tastar-ho. És que no t'has sentit, el tastaràs després. No, si el que té fam en som i arrollos. Molt bé. El que té fam en som i arrollos. Què vas a fer, les mandonguilletes? Claro, anem fent mandonguilletes de Xina. Bé, doncs, i... Jo m'apetit jugar avui. Ja estem. Sí, ja que es veig ahir i jo va, no estic fent res. Va. Jo em deixo. Vull que fem un debat. Un debat? Sí, me l'ha apuntat, tinc la xulleta, sí. Vale, va. Un debat culinari. Va. Anem a fer-ho. Molt bé. Jo vaig a dir-te algunes preparacions i tu em dius què es pareix. Vale. Bé? I vull que es mulles, eh? Sí, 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 sí. No saps ni a veure què estàs pensant. Sí, la paella amb xorís... Bueno, pot ser. Bueno, comencem. La primera que jo crec que és la que més tot el món diu, eh? Què és? Pizza amb pinya, sí o no? I per què no? Molt bé, és de les meves. I per què no? A que sí? Una pizza és una pasta que accepta qualsevol cosa. Però t'agrada. És a dir, te la demanes. Jo no me la demane. Ah, vale, perquè, clar, estàs sent prou neutro. Claro, però a la gent que li agrada la pinya... A mi m'agrada. Per què no li pot posar pinya? Com si li pots posar dos trossos de meló, com si li pots posar anxoves, com si li pots posar dos trossos de moixama, com posar un tros de capellà... Pots posar el que et doni la gana. A casa la fem de plàtan amb curri. Boníssim. I està super. Clar, super. Però per què tot el món té que clavar en mi quan em demana una pizza amb pinya? Perquè... Hola! Si se pide pizza con piña no es de fiar, em diuen. Això qui ho diu, això? Això m'ho diu una amiga. Ara va, que em pide pizza con piña no es de fiar. Seguim. Truita de creïlla, ja te la saps. Què vaig a preguntar-te? Què? En ceba o sense ceba? En ceba o sense ceba. Compte. Mira, a mi m'agrada més en ceba. A mi també. A mi m'agrada molt més en ceba. Queda més meloseta, queda més suaveta... Jo què sé, a mi m'agrada molt en ceba. A mi també. Jo, com em fa mon pare, que és en ceba i està súper. I que queda una miqueta crudeta pel centre. Sí. No hi ha debat, eh? De moment ens agrada tot igual. Bé, la paella. A veure. Amb cullera o amb forqueta? Amb cullera, tota la vida i de fusta. En sèrio? I menjat a la paella. Sí? Bueno, jo a la paella sí, però jo amb forqueta. Amb cullera jo li donava a la meva iaia quan ja tenia un poquet de Parkinson i li caia. No. En cullera, de fusta i a la paella. Indiscutible. En sèrio? Indiscutible. Ahí no n'hi ha baralla que valga.
A mi em treuen una cullera i jo no sé, si em trec una cullera ara, penso que hi ha sopa o algo. Tu continua. Mira, jo ja tinc la mantega així, calenteta. Sí. En una miqueta d'oli i vaig començar a fer les mandonguilletes. Vinga. Té que estar calent, no? Sí, sempre comencem de calent. Sempre com han cremat. Això va al foc mínim, poqueta poquet, poqueta poquet, poqueta poquet, que pa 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 pa. Molt bé, això vol dir que està bé. Exactament. Ara continua, continua. Continue. Romera a la paella, sí o no? Sí. Depèn la paella que siga, totes no. I sense empassar-se'n. Això. Perquè ja voltes que sol és a romer. No, n'hi ha que aromatitzar la paella en romer. No que faci gust a romer, que tinga un toquet de romer. Cuidao en el romer, perquè el romer moltes vegades amarga, i més si és de muntanya. Si és del jardí, és molt més suau, perquè s'ha regat i són romers molt més tendres. Però si és un romer de muntanya, aneu amb molt de compte, que pot amargar i pot fastidiar la paella o el pla que esteu fent. Que pot ser que hi ha gent que jo crec que ha anat de passeig, s'ha trobat romer i tot el que troba el posa a la paella. I posa romer. Després sol estar a romer. Continua, continua, que m'agrada. Guarrindongades a la cuina. Sí o no? M'encanten les guarrindongades. M'encanten les guarrindongades. Però aquelles coses que deixen de fer guarrindongades a la cuina. Brutal, brutal, brutal. I algun mal de panxa també. Després hi ha gent que no vol anar a dinar a ta casa, no? Però perquè no s'atrevix a veure què em posen, no? Tan guarrindongades. Bueno, són més dos de guarrindongades. Pensa que no estem fent cap de debat, que estem més dos ara mateix, menys la forqueta i la cullera. Bé, i tornem a la pizza. La gent sempre la pizza. Base fina o base grossa? Jo soc de base fina. Sí? Sí. A mi les pizzas... Cruixent. Mira, jo en Roma, al costat de les catacumbes, hi havia un restaurant que tindria 100 anys. Sí. Una trattoria romana brutal, espectacular. Espectacular. Em van posar una pizza que pareixia una paella. Però així, grandíssima. I te la vas menjar sencera. Fineta, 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 fineta. Però era cruixent i al mateix temps per dalt jugosa. I quan te la vaig mirar, jo dic que això no m'ho acabi jo ni de casualitat. I te la vas acabar? Me la vaig acabar i no estava res pesat. Estava boníssima, boníssima. Doncs jo saps què es dic? Què? Que fineta o grossa me la menjo igual. M'entens? Que jo em poso en pizza i ja és difícil que jo diga que no m'agrada. Que no t'agrada. No, és que a mi fineta, no, és que jo esta no em vull. Jo crec que mai ha dit que no a una pizza. A una pizza no dic mai que no, no? Què mos queda? Va, va, continua, continua. Ja està, ja està, ja m'ho has fet tot. Ah, ja està? Sí. Què volies més? Mireu, ja tenim així... Fixa algun debat a tu? Home, podien discutir moltes coses. Sí? Podien discutir moltes coses? Quines? Mira, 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 un segon, anem a centrar-me, si no, se me crema el plat, se me crema el plat. Mira. Hi ha que pegar-hi la volta. Sí, veus que ja estan agarrant aquest color d'auradet? Sí. Mira que bo. Ja estem agarrant el color d'aquest d'auradet que ens interessa. Ja estem sellant el que són les mandonguilletes. I en seguida el que farem serà tallar una miqueta de sàlvia. T'agrada la sàlvia? Sí. A mi m'encanta la sàlvia. En la festa del poble la utilitzen un muntó. Pere, quines festes són del teu poble? Les festes de Sant Gregori, del Pa Beneït, en la Torre de les Maçanes, que van passar carrera ahir, els pans al cap. Que xulo, que xulo, que xulo. I ens recorda la sàlvia sempre a aquestes festes perquè la tiren pel poble, per la entrada de l'església, sí, sí, sí. Sí, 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 sí. I ol. Ol moltíssim, és boníssima. Per a fer una pasta, per a afegir una carn, inclús per a aromatitzar un peix. Aprofita, és una de les herbes aromàtiques que a mi m'agraden un muntó. Sí, i per a infusió és molt digestiva la sàlvia. Clar, ara... Molt, molt, molt. Quan t'aplega la primavera, que ja està superbonica, la tallem, la pengem a la sombra i en tenim tot l'any. Ahí estem. Tant de seca com d'esta, que està fresqueta. Sempre que puguem. Sí. Un cossiolet en casa... en una sàlvia, un romer, un timonet, en època d'una alfàbega, en època... Sí. Com utilitzar herbes fresques. Res. Això és tot un luxe. Sí, sí, el que em passa a mi la gent. No, a mi se me sequen les plantes aquestes. A mi no em dona temps a que se me sequen. Ja les tenim quasi fetes. Ara anem a afegir una miqueta més de mantega. Més mantega per a què? Ja m'he anat. Per allà fer la salseta. Ah, molt bé. Una miqueta més de mantega. Anem a afegir la sàlvia. Mmm, que aromita. Mira, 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 quin olor està agarrant ja més bo. Les mandonguilletes aquestes. Una goteta d'oli. I així ja tenim les espinacs, el mató, la sal, el pebre, la nou moscada...
tot el que és la sàlvia, la mantega... Mai haguera pensat que faríem unes mandonguilles amb aquests ingredients. Veritat que no? No, en sèrio, en sèrio. I què mos quedarà? Pelar una miqueta. El formatge este no era pelar algo? El formatge... Vols pelar-lo tu? Bé. Però amb cuidao. Val? No sé per què en tens tanta por. Ah, no ho sé. No sé, no sé. No sé per què. És que algú m'ha contat... Què t'ha contat? Que a casa hi havia un gabinet... Un gabinet com el teu. Que te l'han tingut que furtar. Sí, un gabinet com el teu. Algú m'ha contat això. Eh? Sí, perquè em diuen que no estic al que estic jo. No sé per què, de veres. Este tros on vols més? Jo pensé que era un trosset així, en tindrem prou. Sí? Molt bé. Mireu, amigues i amics, ja el tenim quasi fet. Dos minutets i estem amb vosaltres. Per a fer aquestes mandonguilles, ofeguem els espinacs amb sal, pebre i anou moscada. Els escorrem bé i els trossegem. Mesclem els espinacs amb el brull. Formem les mandonguilles i les reservem. En una paella, calfem mantega amb oli i fregim les mandonguilles. I agreguem també sàlvia picada. Servim les mandonguilles amb la salsa per damunt, formatge ratllat i fulles de sàlvia. Mira. Ja estan, no? Buah. Quina oloreta més bona fa això. Anem a... Tenim així les mandonguilletes, ja, mira, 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 quina pinta, quina pinta, quina pinta. Jo me'n menjaré una, Anna. Porta el platet, va. Jo potser me'n menjaré dos. Ho has tastat, Anna? Sí, clar que ho vaig tastar. Mira, anem a posar... Mentre tu les emplates, jo vaig a fer una picaeta. Molt bé, mira, quatre mandonguilletes, una, dos, tres i quatre mandonguilletes així. Val? Sí. I anem a posar així una miqueta de la mantega en la sàlvia. Que tenim, mira, portem una miqueta de greix al plat. Mira, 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 quina passà. Veus? Mira, mira, que xulada. Veus? I anem a netejar una miqueta el platet este, que es quede ben netet. Que bo està el formatge. T'agrada el formatge? Anem a posar-les bé. Ja saps si està bo. Una miqueta, anem a ratllar-li una miqueta de formatge de cabra per damunt. Molt bé, si està bo. Es dona l'aprovació per a que l'afegis. Sí, no? En la calentoreta de les mandonguilles es fondrà una miqueta. Val? Eh? No m'agrada el formatge ni res, saps? I mira, jo vaig a posar-li una fulleta de sàlvia així enmig, que sempre li quedarà més guapet, no? O dos fulletes de sàlvia, posem així. Un guapet. Eh? Amigues, amics, què vos sembla aquest plat? A mi em sembla super. Espectacular. Ho he fet un plat dels teus, no el queixaràs. No, no. Verdura, verdura i més verdura. Molt guai. Feu la casa fàcil, senzill i quedareu de categoria. Va, dona'm una cullera. Va, prem, va, tasta-lo, va, tasta-lo, va, tasta-lo, tasta-lo, tasta-lo. Tu primer, eh? Tu primer, tu primer. Tu primer. Sense por, sense por. A veure, a veure, a veure, a veure, a veure. De l'1 al 10... Un 9, però perquè no t'ho cregues. Yeah! Super.